Benvinguts tots un dia més a la Marcelatge, fresca, pecau, saps que està fent de calor, però és el que toca, rematant el mes de juliol. En este rato del programa de començar anem a visitar un raconet del nostre territori que és un tresor. És, a banda d'una platja, una oferta turística, gastronòmica, cultural de primeríssima divisió, així, a casa, molt proper de casa. I a més, ja vos advertís que no vaig a ser imparcial. Per què? Perquè forma part de la meva estimada comarca de la Safor. Ja sabeu que bueno, es parla de l'Aragó, però jo sempre tinc molt a gala. I a més perquè me'l tinc patejat, és un tros que me'l tinc molt patejat. Jo vos recomano que si no la conegueu, tant la platja com la localitat com l'entorn, aneu i visiteu Xeraco. En les nostres platges avui ens anem a ocupar de la riquíssima oferta que n'hi ha en Xeraco, i per això hem convidat a arrencar avui la Mar Salà a la seva regidora de turisme que ens acompanya, que és Mari Carmen Boluda. Com estàs, Mari Carmen? Molt bé, bona vesprada. Com veig, en estat d'estupendíssima esperança, sí. Que siga enhorabona. Gràcies. I ens acompanya també l'alcalde Francesc Serralta. Què tal, Francesc, com esteu? Molt bona nit, moltes gràcies per haver-nos convidat i molt a gust estar en este programa per contar les excel·lències del nostre poble i la nostra platja. Quina enveja viure tot l'any a Xeraco. Ara anirem comentant perquè, en fi, la platja és de veres extraordinària. De fet, fa molt poquet, a principi de mes, vaig veure que fèieu un poc el ritual, no? La celebració de la bandera blava, que és un any més, que ja la porteu des de quin any, Francesc? Des de l'any 1988, o sigui, molts anys ininterrompudament Xeraco rebent este màxim guardó, no? que es distingueix com una platja de qualitat, una platja amb molts bons serveis, una platja natural, i que damunt ve referendat per una altra bandera, la Q de qualitat, que personalment vaig anar a rebre-la a Madrid, i també, com a novetat, este any, la distinció temàtica de salvament i socorrisme, que ens catapulta com una de les 3 platges més segures de tot el litoral. Qualitat d'aigües, per tant, una oferta turística extraordinària. Estem veient algunes imatges. Ai, qui estiguera ahí. L'arena, vos ho puc dir de primera mà, finíssima, dorada, estupenda. I a més heu vist en una de les imatges, està precisament, no? Estem així, veient de Mari Carmen, el dia de la celebració, no? De l'acte de la Ixada de Bandera, no? Així estan també acompanyant-vos, no? Les festeres de l'Acord d'Honor, no? Sí. Bueno, un acte en el que fèieu participar també, ja veig, aquí. Sí, en aquest acte convidem a tots els veïns de la platja del poble a que participen. Aprofitem també perquè siguin partícips tot el grup de salvament i socorrisme que tenim, i com bé ha anomenat Francesc, fent-los galardó també de la distinció que han rebut. Una distinció molt especial, este grup de salvament i socorrisme que hi ha a la platja de Xeraco, i perquè en general en la platja de Xeraco hi ha una qualitat en els serveis, no només en l'aigua, que realment és certament estupenda. Certificat de gestió ambiental, Q de qualitat turística, és que, en fi, ho teniu tot. I a més, no sé si heu vist en una de les imatges, compta en un cinturó dunar que per als que ens estimem les dunes en la platja, en la vegetació autòctona, és que és una passada, que això se conserve encara aquesta zona de Costa Verge, no? A Xeraco tenim el privilegi que podem, per sort, com bé tu has dit, mantenir de moment tota la zona dunària. Sé que és molt atractiu, sabem, ho demana molta gent, sabem que és molt atractiu una gran passarel·la, un gran passeig, però bé, preferim mantindre la zona dunar i com bé sabem és una zona molt protegida. Estem veient precisament aquests accessos que n'hi ha i molt bons a la zona de la mar, salvant aquest accés dunar en el desembocament del riu Vaca, precisament. Hem vist, estem veient imatges de la flamant bandera blava que un any més la Unió Europea ha distingit a la platja de Xeraco. Estem veient que hi ha una zona, estem veient aquesta moto d'àuia, d'esports nàutics també, molt a prop de la desembocadura del riu Vaca, no? Sí, la veritat és que és un club de vela que ja que està com una associació més esportiva del poble,
i que no té res que veure l'Ajuntament en certa mesura, però sí que té tot el recolzament com una associació més, les seues subvencions, i que participa de l'explotació maritimo-terrestre d'aquest projecte que fem allà al mes de gener-febrer, per a que puguen ells gaudir. No és una escola de vela a l'ús, però sí que la gent que té embarcacions pot gaudir d'aquest tros formidable que tenim d'arena. Una platja tranquil·la, de veres, familiar. Ara parlarem d'alguns dels xiringuitos, és una manera d'anomenar-los, però la veritat és que són llocs de platja per aprendre. Alguns d'ells podrien inclús dir-se, ara se diu, està molt de moda això de beach club. Bueno, doncs n'hi ha un que és quasi, per no dir-ho, o també un beach club. Hem vist també la qualitat de medi ambient que hi ha a Xeraco. Hi ha una marxal fantàstica. Estàvem parlant de passejar. Jo crec que passejar riu Vaca amunt, riu Vaca avall, des de la Torre de Guaita, visiteu la Torre de Guaita, que és una passada, mira, m'aborrone només de pensar-ho, fins a la desembocadura, és un passeig estupendo que molta gent el fa també a peu o en bicicleta, no? De fet, des de l'Ajuntament estem ofertant unes activitats setmanals, concretament de senderisme, tant per la muntanya com per la zona de la Marjal, que abarca el que és tota la zona del riu. Tenim una persona especialitzada en el tema, coneixedora de tot el terme i que està tenint molt d'èxit. És algo molt atractiu. Tenim una zona de muntanya també, en el terme municipal de Xeraco, molt atractiva, no? Per fer inclús està marcat una... Sí, tenim una PRV, sí, Paco entén més del tema. Tu ets aficionat, Paco? Home, la veritat és que el poble, dels quasi 50 anys que tinc, l'ha viscut, l'ha patejat moltíssim, i 20 quilòmetres quadrats de superfície en 3 zones d'especial protecció, que és el cordó d'un arc, com molt bé has anomenat tu, la zona de la Marjal i després la Serra de la Muntanya i la Safor, o sigui, aquí dona més, no? La veritat és que la xarxa Natura 2000 ja ens ho ha dit, és un potencial mediambiental enorme, però que cal conservar. Primer crec que cal conèixer-lo, conservar-lo, respectar-lo i estimar-lo. És un projecte que tenim en l'Ajuntament i de que no anem a deixar que per ninguna de les maneres no posar en valor totes aquestes joies que tenim tant en la mar com en la Marjal com en el nucli urbà mateixa i sobretot en la muntanya, que ja anticipe que tindrem un ultratrail allà en la tardor en el qual es correrà una marxa de 80 quilòmetres a través de totes les sendes de Xeresa, de Xeraco i de la Valldigna, junt amb una altra marató i una marxa, o sigui que anem a fer una festa mediambiental allí de senderisme molt bona. Fantàstic, ho comentarem al nostre amic Xavi Blasco, que es dedica també a la qüestió d'esports i running i tot això, i que també li encanta. Fa alguns anys, a més, es va rehabilitar un antic quartell de carabiners que hi havia en la zona de la platja i s'ha quedat un centre cívic, cultural, molt asseat, i on se fan moltes coses, exposicions, no? Sí, és un centre que és com un lloc polivalent, l'utilitzem, com bé dius tu, per a fer exposicions, per a fer tallers per a nens, per a xiquets, per a fer ball els caps de setmana, l'utilitzem també per a... I a zona wifi, per exemple, no? Sí, correcte. Perquè de tant en tant jo vaig a donar l'ordenador allí. La zona wifi, la veritat que som dels pocs pobles que podem donar aquest servici, perquè tant al llarg de tot el poble com tota la platja, de fet ara anem a ampliar la zona wifi a la platja i és un servici que donem i que tots els veïns estan molt agraïts. Perfecte. L'hivern també s'ocupa, o sigui, el club d'escacs, per exemple, fa els campionats, campionats i fa els tornejos habituals, la competició, la lliga que porten, i la veritat és que com acudix també en divisió d'honor i la majoria dels equips que acudixin allí es queden encantats de veure aquell centre i de veure aquella platja que està al costat. Joan de l'Escacs. Molt bé, no ho hem comentat, però són vora 3 quilòmetres de platja, que són i a més en un nivell d'urbanització molt raonable. Als anys 60 se feia el que se feia i als anys 70 algun edifici n'hi ha que al criteri d'avui algú pot dir, però en general les construccions baixetes i es manté un equilibri, diguem, de construcció més que raonable, no? Sí, la veritat és que en el seu dia Gandia es va anticipar, després Tavernes, i a Xeraco no es tenia massa idea de com urbanitzar allò, la demanda tampoc era tan gran, i sí que es va acudir en el seu dia un urbanista que recorde, crec que anomenat els vells, un tal Penyín, que va dissenyar una platja en el qual cada 300 o 400 metres darrere de la mota, de la duna, hi haguera una zona verda i construcció baixeta, i això pràcticament és el que ens ha fet
vitalitzar com a platja natural. D'alguna manera hem tingut sort d'arribar tard a aquest boom urbanístic. Una primera línia de platja molt atractiva, i jo particularment el fet que no hi hagi aquest passeig marítim, que certament és molt agradable en les platges que les hi ha, que no hi hagi i que hi hagi el cinturó lunar, per a mi és un punt a favor, certament. Parlem també de gastronomia típica, perquè també el personal que ve a la platja també els convideu, sobretot quan siguin festes, ara ens contareu de les festes a primers d'agost, a visitar també el poble, la localitat, a conèixer els vostres costums. Què se menja bé en Xeraco? Què ens recomanes, Paco? Es menja d'allò més fabulós. La veritat és que la típica paella és el plat típic per excel·lència, la gent ho exigeix, la gent ho demanda, però n'hi ha alternatives molt bones, com és l'arròs al forn o els pebres farcits, inclús les coques de dacsa típiques, tot i que la calor apreta, però sempre es pot mesclar en un pebret espencaet o en la tonyineta típica, i fins i tot també el puchero típic ara a festes, que no sol faltar en cap taula de les reunions familiars del dia del patró i del dia de la patrona. Bé, ara recentment ha sigut les festes de la Mare del Carme, que sempre són molt lluïdes, però ja tenim ahir, comencen el dia 2, de 2 al 8, festes patronals, que és el més important. Jo un programa l'he vist i com sempre és profús, de fet ens han portat un llibre de festes, així el podeu veure, realment, escolta, gràcies per portar-lo, és quasi una exclusiva, bueno, i sense el quasi, perquè està acabat de traure del forn, és el llibre de festes que podien destacar de les festes de Xeraco, que és el més significatiu. El més destacat en les nostres festes, com no, és el foc, totes les activitats relacionades amb el foc. Una tradició de traca i de pólvora. Sí, de traca i de pólvora, com no, la cordà del Crist, magnífica i molt majestuosa, per posar-li un bon qualificatiu. A part també aquest any, com a segon any, perquè va ser el passat any que es va estrenar de nou la cordà tradicional al carrer, i molt d'èxit per part dels veïns, perquè clar, la gent així més major ho valora tot molt més, tot allò tradicional. Mira, estic mostrant part del llibre de festes. Sí, molt guapes. Quina regina tenim enguany, Paula Camarena, estem veient també així, per descomptat, tota les xiquetes de la Corda Nord. M'ha agradat molt el detall que hi ha la fotografia de cada una de les xicones i la fotografia de minudetes, no? Sí. Que és un costum molt tern, molt bonic. Sí, de fa uns anys endarrere està fent-se així. Fenomenal. Bueno, parlem del foc, hi ha també, no sé, activitats, crec que hi ha feu el dia del turista també, d'alguna manera? D'alguna manera, sí. Integrar també a la gent forastera en la festa del poble? Mitjançant la Turistinfo que tenim situada a la platja, donem tot tipus d'informació per a que els nostres visitants puguin vindre també els dies de festes. Aquest cap de setmana ja tenim algunes activitats, però les festes ja majors ja comencen a partir, com bé tu has dit, de l'1, 2 d'agost ja comencen. Són unes festes que intentem mantenir la seva tradició des de fa uns anys, però sempre aportem coses noves. En l'oficina del turisme també, de turisme, home, els turistes a informar-se, vaja, allà teniu tota la informació, els plànols, efectivament, allà està a disposició. També teniu, m'han dit, un reampli els turistes i forasters que vol no sé, com un fullet de qualitat, per si n'hi ha coses a millorar. No sé si això també després l'alcalde s'ho apunta, mira el que han dit enguany, alcalde, i això per l'any que ve tratem de millorar-ho, no? Bé, l'alcalde, com a mestre que ha sigut 25 anys, una avaluació de tot allò que es fa i de tot allò que s'exigeix. La veritat és que el turista és exigent i jo aplaudís que sigui així, perquè mos fa no només mos fa denúncies o mos fa algun tipus de nota, que tinguem precaució en això, tinguem precaució en l'altre, però sí que és de veres que a nosaltres ens serveix moltíssim i a banda aquesta exigència dels guardons que comentàvem antes, de bandera blava, de la Q de qualitat, aquesta gestió mos obliga a que recabem tota la informació per part del turista, totes aquestes exigències i totes aquestes propostes també per posar-les en el consistori i tirar-les endavant i salvar-les com millor puguem. Mireu, en cada municipi, pel que fa al tema dels xiringuitos, dels establiments que hi ha a vora mar en la platja, tenen una idea. Hi ha qui els homogenitza i es fa tots iguals. A mi serà com a gran especialment perquè en cada xiringuito cada empresari té la possibilitat de personalitzar-se, ho fan amb molt de gust, la veritat és que ho fan realment molt bé, ponen una musiqueta molt agradable. Jo crec que en el tema d'instal·lacions a vora mar, escolta, sou de lo millor del terreno, ho feu molt bé.
Bé, la veritat és que normalment solen comportar-se en el tema dels sorolls i tal. La gent quan ve de vacacions exigeix tranquil·litat, però també de vez en quan li agrada anar, fer-se una copa, escoltar bona música sempre que siga una música ambiental, una música que no s'emisca dels paràmetres establerts, però estem adonant-nos que moltes vegades no és el mateix xiringuito, sinó l'afluència que es produeix el soroll, els famosos botellons, que sí que té la policia ordres directes d'intentar previndre'ls abans de que ocorrisquen, perquè això sí que genera de veres molt de soroll i molt de fastidi als veïns. Després estic veient en la programació cultural d'aquest mes i del pròxim mes que hi ha, per exemple, activitats en la platja, que el personal se pot apuntar, que sigui aeròbic, aquatònic, running, allò que comentava del senderisme. En fi, els dissabtes culturals també hi ha possibilitat, contes per a xiquets, que se fan moltes coses, cinema d'estiu, feu moltes coses. Com bé estem dient, intentem promocionar una platja familiar, per tant, totes les activitats hem d'abarcar el major marge d'edat possible, per tant, com bé dius, hi ha des dels més menuts fins als més majors, des més menuts les activitats que pugui haure al centre cívic de mitjana edat, podem aportar tot el tema dels xiringuitos i demés, que a part de ser una zona ja de refrescar i demés, també participen molt en totes les activitats esportives que fem a la zona de la platja. Després les activitats esportives com l'aquatònic, l'aeròbic, que són molt agraïdes per la gent, estan de vacances però també els agrada molt l'esport i més a la zona de la platja és molt agradable. Es fan un lloc concret, un punt accessible, senzillet i això, i el personal acudix i allà teniu un monitor i hi ha uns horaris, el personal s'apunta. Molt bé, després estic veient un programa de dissabtes culturals també molt xulo. Què són? Hi ha tallers, hi ha també espectacles, són gratuïts? Què és el que feu? Sí, la majoria d'activitats que es fan al centre cívic són totalment gratuïtes. Pugui ser des de monòlegs, des del ball, hi ha també, no sé, diferents xarles i demés que sí, que la gent pot participar en tot allò que vulgui. Bueno, doncs només em queda que no siga jo, encara que soc usuari des de fa anys i un enamorat, vos ho confesse, de la platja de Xeraco, del seu entorn, de la seva oferta turística, la disfruto moltíssim, encara que tinc al costat cada dia aquest punt de tranquil·litat que hi ha també familiar, que hi ha en Xeraco, a mi m'encanta. Si vols una miqueta de ruïdo, total, tens Gandia també al costat, està molt ben comunicada amb el Xeraco, això també no li ho descobrisc a ningú, però en fi, si vosaltres que convideu a la família de Levante Televisió a anar a Xeraco, qui no ho conega? Així d'aquí quan pugueu. Bé, doncs la veritat és que amb molta il·lusió anem a començar les festes i no només l'atractiu de fester d'esta setmana, sinó que la platja, el nostre poble, en estiu és més meravellós encara, tot i que arrosseguem uns quants mesos de sequera, però jo us convido a disfrutar de la gent, gent boníssima, gent molt noble, de la nostra gastronomia, del nostre entorn i de la platja que, com hem dit, ja crec que sobren les paraules. Absolutament. Estem veient imatges precisament de la... Imatges de festes, de la corda tradicional. Això que és un ball de gala també que feu, una presentació també... La concentració abans de la Masleta, com bé estàs veient ahir, és la traca que inicia els dispars, els avisadors de que el foc està a punt de començar. A veure, les de València són les de València, clar, però escolteu-me, visiteu des de Xeraco, perquè venen pirotècnics de primeríssima, se dispara moltíssima pólvora, perquè ja estem veient que a les afores generals de Xeraco tenen molta afició a la pólvora, són enormes mascletades. He vist que també hi ha concentracions, això és la benedicció de vehicles, que es fa el dia del patró dels xòfers. Sant Cristòfor, clar. Xeraco sempre ha estat vinculat a l'agricultura i l'agricultura, la taronja, comporta el transport, i a Xeraco hi ha hagut molts almacens i transportistes. Ahí tenim el correfocs, que tenim una penya boníssima que es diu la penya Foc Seguit. Ja sabem que les restriccions reglamentàries, la normativa en quant a foc, cada vegada són més exigents, i per manipular foc, manipular coets d'aquest tipus, es necessita un cert control, una certa tècnica i uns carnets, ja que ens obliguen pràcticament. Jo me la tinc que treure en guany perquè com no vull perdre l'acordar, i esta penya ho fa boníssim. Que estan treballant molt per poder mantenir al nostre poble tot el tema dels coets, com bé està explicant Paco.
Molt bé, enorme afició a la pólvora, unes festes ben lluïdes, a Sant Cristòfor, a Sant Isidre també, ja que estàvem parlant, no? De la tradició llauradora. Encara que així en aquesta terra també són els Sants de la Pedra, doni senem per Sant Isidre. De la Pedra, perquè vinculats un poc a lo que és la cultura del monestir de la Valldigna, però, en fi, després les qüestions polítiques... Vingué Sant Isidre, però bueno, benvingut també, no? Només que no mos pedregue, que faça bon oratge, que els llauradors puguen traure que es valga bé la taronja i feina per tot el món. Continua sent base fonamental de l'economia de la comarca i de Xeraco l'agricultura, no? Per sort, sí. L'exportació de taronja, la veritat és que és un terme que ja he dit que gaudís d'estos privilegis climàtics i això fa que la taronja sigui primerenca i Xeraco sempre, la taronja de Xeraco sempre ha sigut i és per a fer marca, tot i que la regressió és visible, o sigui, costa molt mantenir un hort, el minifundi està molt concretat i això evidentment la competència és gran, no? En altres àrees, però en fi, mantenem la batalla a l'atur, estem entre un 12 i un 15% de paro, que això diu molt per les circumstàncies en les quals econòmicament està vivint la resta de la comarca i la resta del país. Enhorabona per la gestió, sobretot en el tema de desocupació. Esteu fent un treball magnífic. Escolta, mira, muntanya, Cordó Dunar, mar alt, zona humida, una platja fantàstica, chiringuitos estupendos, bones paelles, què més se pot demanar? Si me trobeu per ahí també me podeu convidar una cerveceta o una casalla. I a les festes del poble del 2 al 8, no? Del 2 al 8. Pues moltes gràcies per passar-se per ací, regidora de Turisme de Xeraco, Mari Carmen Boluda i Paco Serralta, el seu alcalde. En fi...